nosaltres ateníem fonamentalment els pacients amb cor d'infart i patologia cardiovascular aguda i ara ens hem hagut de reconvertir a agafar aquests malalts amb infecció per Covid. Per tant, el que hem fet és tenir dues unitats de cures cardíaques agudes en comptes d'una. La nostra unitat de cures cardiovasculars no Covid la tenim a l'Hospital de Dia de Cardiologia, aquí al costat, que és una zona neta, i la nostra unitat de cures cardíaques clàssica l'hem convertit a la UCA Covid, que li diem, dedicada només a l'atenció a malalts Covid. El tema va ser molt ràpid, vam estar 3 o 4 dies frenètics, amb una activitat frenètica, a la que vam adequar i acondicionar a l'Hospital de Dia, i llavors immediatament, al cap d'un dia o dos d'haver-la ja posat en funcionament, ja vam començar a rebre ingressos de pacients diagnosticats amb el Covid. Aquí, a tota aquesta unitat, tenim 16 llits d'UCI i aquí a la zona del control és on tenim la zona, nosaltres ens vestim a l'hora d'entrar a les habitacions. Gràcies. Tenim el mirall per veure que tinguem tot l'equip de protecció ben col·locat abans d'entrar a les habitacions i aquesta és la zona del control d'infermeria. Cada infermera porta dos malalts i sempre ha d'haver algun company fora infermera o TCAI que et doni suport a l'hora de si necessites alguna cosa quan estàs dins de l'habitació. El gran aliat que tenim és el sobreesforç i la implicació de tothom i això només tenim que agrair-ho a tothom. Amb l'ajuda de tots jo crec que és el que ens ajudarà a sortir d'aquí.